I ara els parlem d'una altra iniciativa que en aquest cas han impulsat un artista i un cirurgià jubilat d'Altafulla. Tots ells dos subhastaran aquest diumenge diferents obres d'art per una bona causa. Volen recaptar fons per millorar les condicions d'un centre mèdic de l'Àfrica. Concretament, parin bé atenció perquè els diners que es recullin en aquesta subhasta benèfica es destinaran a un hospital ubicat a la ciutat de Douala, la capital econòmica del Camerun. L'equipament sanitari concretament es troba al barri perifèric d'Oyak, on hi resideixen unes 90.000 persones. No anem a Oyak, ens quedem al Tinglado 2 de Tarragona, on hi tenim el Biel. Biel Roquet és un projecte molt personal que sorgeix després de les diferents intervencions quirúrgiques que el doctor Espuc ha realitzat al Camerun. Doncs sí, el Joan Albert és un cirurgià jubilat que fa 5 anys va descobrir una passió, podríem dir, que al cap i a la fi és el que l'ha portat a tenir aquesta forta vinculació amb el Camerun. I ara parlarem amb ell, amb el Joan Albert. Joan Albert, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, ara veiem aquí una exposició, allà teniu una altra sala, que ara hi anirem, tot plegat per recaptar fons, una exposició solidària que acabarà amb una subhasta aquest diumenge, per recaptar fons pel Camerun. Pel Camerun. Per un hospital que estem fent ara, va començar un dispensari d'aquestes missioneres cruzades de l'Església, que tenen una planta, i a poc estem fent un hospital amb totes les dotacions, amb oxigen, no? Una sala per cirurgia, totes les coses que fan falta en els hospitals, que aquí no tenim, no? A la ciutat nostra, pues molt fàcilment, però allà cada vegada és més complicat, però arribar a les coses també és molt complicat, i bueno, a poc. Escolta'm, Joan Albert, tot plegat, no?, amb aquesta exposició que, diguéssim, culmina un camí teu de 5 anys, no? Fa 5 anys vas anar al Camerun per primer cop, un company, ara m'ho expliques millor, però un company et va dir: ei, prova això de venir aquí, i hem acabat aquí amb aquesta exposició. Explica'ns una miqueta què has fet durant aquests 5 anys. Sí, sí, bueno, fa 5 anys vaig conèixer un dentista que anava a Camerun, havia anat un parell d'anys, i em va dir: jo me vaig a Camerun cada any en grup de missioneres, no?, a fer una mica de dentista, no? Llavors, t'animes? I vaig dir: bueno, ho provaré. I vaig anar, pues, 3 setmanes. 3 setmanes que van passar curtes. Al principi, quan arribes allà, dius: ostres, on m'he ficat, no? Perquè, clar, les condicions sanitàries per als que són cirurgians és una mica complicat, però bueno, no són els que n'hi ha, no? O sigui, nosaltres som privilegiats. Vaig anar allà i ara ja són 5 anys, l'última vegada vaig anar 2 mesos i espero tornar aquest any una altra parada, un parell de mesos més, una altra vegada. Tu has decidit una mica de tutor, no?, amb aquests professionals al Camerun, però a més, t'agrada pintar. Bueno, allà el que tenim més mancança és, a part de controls sanitaris, és de diners, no? Llavors, per treure diners, l'Ajuntament d'Altafulla m'ha donat una subvenció de 2.500 euros i amb la qual he comprat una rentadora, una secadora i 36 metres de tela, perquè ja operàvem sobre cartons, no? O sigui, puros i duros. Els cartons d'embalatge, pues, són els que obrien i els posàvem al malalt. I llavors aquest any he pogut comprar això i després, com el dia, bueno, a veure si podem treure alguna cosa més. I vaig fer uns quadros, no?, i l'email, no?, em va dir: escolta, no, això ho farem a la gran, no? I gràcies al port, pues, mira, estem fent com d'aquesta manera. Joan Albert, merci. Gràcies a vosaltres, moltes gràcies. Doncs el Joan Albert, que és un d'aquests participants en aquesta exposició que acabarà amb aquesta subhasta benèfica, i ara coneixem precisament el comissari, podríem dir, d'aquesta exposició. Ismael, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, Ismael, com us va conèixer amb el Joan Albert? Perquè crec que no us coneixíeu fa poquet. Doncs no, la veritat és que, bueno, va vindre al taller que comparteixo amb Marta Balanyà, que és una metge retirada, i bueno, a través d'ella va vindre un dia i va dir: mira, vinc a pintar uns quadros per un projecte que tiro endavant, que jo sóc la meva pròpia ONG, i bueno, estic vinculat amb el món de l'art perquè pinto. Ah, vale, doncs vinga, va, anem a veure. I bueno, una mica aquesta idea va ressonar, vam dir: pues mira, escolta, amb la Marta segur que t'aporta algun quadre, jo puc aportar alguna cosa més, mon pare que és escultor, el Félix Lozano també, bueno, pues anem a veure, anem a trucar algunes portes dels amics i gent que coneixem d'aquí de Tarragona i algun espai on ens puguin vincular per fer una mica aquesta trobada i a veure si surt. Si truquem i ens diuen que sí, tirem endavant. I una mica va ser aquesta la idea. Escolta'm, Ismael, tu una mica, com a comissari, saps perfectament qui podem veure aquí. Són 33 obres de 33 artistes que se subhastaran aquest diumenge per un preu de sortida aproximadament la meitat una mica inferior. Explica'ns una miqueta, perquè crec que és una mica un popurri de molts estils diferents. Bueno, pues sí, la veritat és que ens movem entre la peça més econòmica, que són 90 euros, a l'obra més cara que sortirà a subhasta, que sortirà a 600. Llavors, bueno, sobre aquests preus n'hi ha de tot.
trobem, quasi tot és format mitjà o petit, amb la qual cosa per qualsevol pis o qualsevol casa no hi ha cap problema, perfecte. Val? Llavors n'hi ha de tot, n'hi ha sobretot escultura, n'hi ha molta pintura, tant amb tela com amb paper, i després hem aconseguit, bueno, pues que dos o tres persones del món de l'artesania també entrin. Bueno, l'artesania jo sempre dic que és una mica menys preiat perquè són artistes. Una mica de tot, vaja, Ismael. Una mica de tot, sí, sí. Ismael, merci. Moltes gràcies. Doncs ja ho veieu, aquesta exposició que inaugura d'aquí una estoneta a les 8 del vespre i diumenge a 12:15 del migdia amb vermut previ. Aquesta subhasta benèfica. Tots els diners recaptats aniran cap al Camerun per fer una millora en aquest hospital de Douala.